Licònida, surt! Fèdria, surt! I sortiu tots també. Que tingueu llarga vida en salut i prosperitat i que sigueu molt feliços, fills meus. Bé, i ara, per poder acompanyar com es mereixen els enamorats, en el seu dia, jo, el Déu l'Art, he fet venir les musses del meu temple per oferir-los els seus dons, acompanyats d'una petita cerimònia. Les 9 musses naixeren de 9 nits d'amor entre Zeus i Mnemosine, una de les titànides. O sigui que totes són netes dels déus com Urano i Gea i formen part del sèquit d'Apol·lo. I les muses són les que inspiren els filòsofs i els artistes. Elles són Erato, musa l'amable, l'harmoniosa, porta una lira i els deixarà la lira. Terpsícore, musa de la dansa. Ella canta les sirenes i porta una pandereta i els deixa la pandereta. Clio, musa històrica. La que don glòria, porta una trompeta, els regala la trompeta. Tàlia, musa de la comèdia pastoril, la festiva, porta un bastó de pastor, regal dels déus, regala el bastó. Polímnia, musa dels signes, profètica, també de l'agricultura, els deixarà el ram de raïm que porta a la mà. Calíope, musa de la música i poetícia i formosa veu, els oferirà una branca d'herbes aromàtiques medicinals. Melpòneme, musa de la tragèdia, ella porta una careta tràgica a la mà, els regalarà la careta. Euterpe, musa musical, la plaent, porta una flauta, els regalarà la flauta. Urània, musa la celestial, porta un globus terraqui, els deixarà el globus terraqui. Endavant, muses. Oh,